Ei, bones a tots, muntanyeros i muntanyeres. Estem aquí, com veieu, a Guardiola de Berguedà. I res, anem a fer una mica d'esquí de muntanya. Pujarem un pic de 2.000 metres, que després us confirmo el nom perquè no he preparat jo la ruta i no el tinc gaire clar de moment, però bueno, mon pare sí que el sap i ara us el posaré per la pantalla i us el confirmo després quan el vegi. I pujarem 3 a més 9, amb raquetes i les 9 a l'esquena, i 2 a més esquís, mon pare i me tieta. I bueno, a veure si puc fer algun vídeo o el que sigui, perquè aquí ja fot fred i no sé si em podré treure els guants. I've been trying to do it right. I've been living a lonely life. I've been sleeping here instead. I've been sleeping in my bed. Sleeping in my bed. So show me family, all the blood that I will bleed. I don't know where I belong. I don't know where I went wrong, but I can write a song. I belong with you, you belong with me, you're my sweetheart. I belong with you, you belong with me, you're my sweetheart. All trees are pinegres. The pie black, it's molt... Escolta això, aviam si ho Que enteneu. paio black, tio. In the... que no me'n recordo com es diu l'altura. In the age, more... In the more height. 100 million... No, 200 millions... Million? Kilometers? Excuse me, man. Where are you Yes. from? Are from in... Cerdanya. In the other... Where are you from is... Don't need to. Ah, I'm from... No hi havia. On estem? Pensem que no he vist. On estem? No, where are you from, man? Has d'inventar-te que ets un muntanyero d'aquests anglesos, saps? I'm from in the northern part of the Alemania, in the forest. No. In the Norwega, Suecia. Yeah? In the North. It's a cold. It's a sun. It's very cold. In this side are beaches? Beaches? Yes. Yes, very beaches. Vale. And the all days pinch with beaches. És lo que hi ha, no? És lo que hi ha. Smoke marijuana of the wax. I don't think you're right for him. Think of what it might have been. Took a bus to Chinatown. I'd be standing on Canal and Bowery. She'd be standing next to me. I belong with you, you belong with me, you're my sweet. La Tossa Plana, com a sensació, si no ho heu fet mai, és l'hòstia, o sigui, bueno, ja s'hi gran més d'un cop, òbviament, muntanyes, nevades i tal, però no és el mateix que anar a unes pistes, que està ple de gent i tal, 2 persones per allà, 2 per allà, però mig d'unes muntanyes immenses, envoltats d'arbre, tot el terra i tot el que hi ha és blanc, de neu, és preciós, la veritat.
i ho recomano molt. I hi ha nivells de tot, més difícils, més fàcils, i 3 horetes en pujar, més o menys, i després la baixada és fàcil, senzilla, per pujar tampoc és gaire difícil, i ja està molt guai tot. Ja hem arribat a dalt, fins al punt on havíem d'arribar. Ara començarem a baixar cap a baix, val la pena. La gent que diu no, jo veig esquiar posant telecadires, doncs et dic que et sents molt més satisfet i realitzat amb tu mateix. Si puges un muntanyot acabes que et treus els pulmons per la boca i que no pots més, però arribes a dalt i després ho baixes. Això ara només ens queda baixar, per anar obert jo. La polla.